Bon dia a tots. Comencem el ple ordinari de desembre. El primer punt, tinguem l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, de la sessió extraordinària de data 25 de setembre, ordinària, perdó, del 25 de setembre del 2024. Alguna cosa a dir a l'acte? Aprovem per unanimitat. Passem al punt 2, l'aprovació inicial de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per prestació de serveis per a crear residus en el municipi de Vallès. En este faré una xicoteta explicació en què l'ordenança ve des d'Europa, que tenim que tindre-la aprovada, tenim que adequar-la a la normativa europea i crec que és abans de març o abril, tenim que tindre una ordenança que arreplegui les especificacions que comenta la Unió Europea. En això s'han basat en el model del consorci que ha elaborat unes ordenances, tipus, i nosaltres sí que determinàvem el preu, la taxa. A fi de tot allò es va demanar un informe tècnic que va redactar un enginyer i va determinar un preu que és el que venia ja, bàsicament venia aplicant-se, amb la qual en definitiva no va pujar el que és de moment la taxa per a replegada de residus, quedarà establida el 54 en aquesta proposta, el 54,02, i per a establiments especials, que en aquest cas és el bar, és bàsicament el doble, són 108,03. Aleshores, seria aprovar aquesta ordenança tipus en el preu. El preu ja us dic que la majoria d'ajuntaments o pràcticament quasi tots les localitats està pujant la taxa. En aquest cas la proposta és quedar-se igual, en això 54 euros, i després sí que hi ha una taxa de 15 euros de l'import estatal que està per determinar qui la paga, si la paga el municipi o la paga els veïns. Això també ve d'Europa. I poc més. Han d'aprovar-la precís i que estigui ja en vigor abans d'abril. No, ara és l'aprovació inicial. Posem al públic des d'ahir i entrarà en vigor el 2026. Que tindria que haver estat aprovat ja, no sé. L'aprovem i falta... S'acaba el procediment, però s'acaba el vigor en el 2026. Sí, clar. I després serà cada el 2026. Doncs l'aprovem per unanimitat. I passem al punt 3, consulta pública prèvia del reglament de servicis d'aigua potable del municipi de Vallès i normes tècniques. És recomanable tindre un reglament i unes normes tècniques del servei tant d'aigua potable com el del sanejament. No tenim ara mateixa cap norma ni cap reglament que reglamenta això, quins deures i quins drets tenen els usuaris, en aquest cas nosaltres com a ajuntament, què són les coses que ha de fer la concessionària, quines no ha de fer, en fi, tot això està revisant-se per l'enginyer, encara no ho tenim acabat d'enllestir, tenim ja bàsicament la base, però no hi ha que revisar-ho. I ara simplement, tant en el punt 3 com en el 4, simplement és posar-ho durant 30 dies. És l'exposició prèvia. És com dir, anem a fer això i si algú té alguna objecció, que ho diga. Però no és vinculant, llavors iniciarem el procediment d'aprovació del reglament, que és el mateix de l'ordenança. Farem com una doble exposició. És simplement una consulta pública. Aprovem. Passem al punt 4, que és el mateix, com ja he explicat en el punt 3, és el mateix, però del sanejament. Aprovem també. Moltes gràcies. Quant a mocions no hi ha, propostes urgents tampoc, i ja passaríem a la part tècnica dels òrgans de govern. Es dona compte de l'informe trimestral del 3 de 2024 de l'execució trimestral.
vaig fer el 14 d'octubre se va rendir en plaç en els datos pressupostaris de l'assaig i l'execució i el de l'economia. També l'informe de les trimestre de 2024 del PMB, el primer medi de pago, que estàvem en 0,42. I els imports de les obligacions que paguen en el trimestre també es dona compte el 14 d'octubre. I després l'altre punt, l'informe secretarial del coste de los servicios, que també fem en octubre, el 31 d'octubre, se trau de Sicarwin, segons les parts pressupostàries de l'execució, que tenim que és de l'any anterior, se rendeix aquest informe és oficial del 2023, però se rendeix en el 2024. El coste que puc dir, que també està posat a Ministeri. I passem ja al punt de resolucions d'alcaldia. Les resolucions d'alcaldia crec que són de les 153 a la 193, són 40 resolucions d'alcaldia i vaig a posar-hi de tot el moment. Si tingueu alguna cosa o voleu explicar alguna, i si no, doncs ja passaríem a la de pregs i preguntes. Bueno, doncs donem per acabar la sessió. Moltes gràcies. Vale.